Pell informa, anem a parlar amb Dani Alberola, president de l'associació de Valls Salpassa, per a conèixer millor la tasca d'aquesta associació i la seva història. Bueno, Dani, podries contar-nos com van ser els inicis de Salpassa? Bé, el grup Salpassa va començar en l'any 86, ja fa uns anys d'això. Ja fa. I 30 anys, quasi, com el desembarc. 30 anys. Clar. És que este, en el 2016 fem 30 anys com a associació. I vam iniciar el nostre treball, la nostra tasca, amb una idea clara, i era recuperar, investigar un poc el folklore, que encara que era viu, dels nostres avantpassats. Bàsicament això era l'objectiu primordial. I ho va fer un grup de gent amb moltes ganes i molta estima per el nostre llegat. Ens van centrar bàsicament en la part etnomusical i en el ball, com a expressió de l'alegria del poble. I també van fer una tasca important en el tema d'investigació de costums, de tradicions, i del que fora tot això relacionat amb el que feia la gent per relacionar-se els dies de festa i com això se plasmava quan estaven en reunió. És a dir, que era també un plantejament molt, molt social. Molt interessant. La vostra tasca ha sigut fonamental a l'hora de fer viu, no?, el legat i com has dit, la idiosincràsia valenciana. Quins problemes heu trobat a l'hora d'investigar, a l'hora de retrobar costums, de models de tratges, cançons? Bé, el folklore està inclòs dins del que podríem dir és un llegat immaterial, és un llegat que moltes vegades, la majoria d'ocasions, no el tens en cap enciclopèdia que pugues consultar. Clar. Aleshores, en el seu dia, fa 30 anys, s'havia de fer molta feina a aquest nivell. És a dir, s'havia d'anar a les fonts, a la gent major, i en el radiocasset que duíem, en els setillos que duíem abans, gravar aquestes persones i en les càmeres que podien tindre en aquell moment, veure com desenvolupaven certes passades o certes mudances per a executar els balls. Val? Això era complicat, arribar a aquelles persones que tenien aquesta informació. I després el que havia de tindre era una predisposició per fer-ho. Aquesta tasca no està acabada, és a dir, aquesta tasca se pot continuar fent i si comencem a rascar encara trobaríem molt de material i molts balls i moltes cançons encara que estan oblidades, que estan ahí. Però sí que és cert que segons va passant el temps les fonts se van esgotant, clar, perquè la gent major, que és normalment la que ens ha proporcionat més el major potencial a aquest nivell, va desapareixent, és clar, no? I després el que... problemes que hem tingut. Teníem moltes ganes en aquell moment i encara no tenim moltes avui, a dia d'avui. El que passa és que moltes vegades la vida te va donant que has d'anar agafant camins i has de prendre decisions. I és cert que no li pots dedicar tot el temps que t'agradaria. Segurament ens falta encara comprometre'ns més, però no és que particularment hem deixat part de la nostra vida en això, sinó d'una forma institucional. Si hi haguessin canals per a poder, que hi haguessin investigadors, que hi haguessin gent que realment poguera continuar aquestes tasques que hem fet certs col·lectius, segurament resultaria tot un poc més fàcil. És cert que el poble valencià té una manca, no?, d'historiadors, d'antropòlegs, de sociòlegs que revisquen la nostra cultura, la nostra identitat. Per això és tan important la tasca d'associacions com la vostra. Sí, jo penso que sí, n'hi ha moltes associacions. Nosaltres vam veure al principi d'associacions que venien, que estaven marcant unes pautes, principalment a la ciutat de València. Hi ha investigadors que en el seu dia, fa 30-35 anys, despuntaven ja perquè estaven fent treballs molt compromesos en aquest nivell. Per a nosaltres sempre el màxim referent a nivell d'etnomusicologia segur Fermín Pardo, que a més és molt amic nostre, i el que sempre ens hem acostat i hem intentat imitar, per la seva forma d'abordar tots aquests temes, no? Per la forma d'aproximar-se a la gent major i la tècnica o la metodologia que ha utilitzat sempre.
I després, a altres nivells, indumentaristes com Vicent Ferrandiz, Victoria Liceras, també ens van obrir molt un ventall molt ampli que podria ser que encara el tingueren a les comarques del sud, a les nostres comarques, el tingueren un poc oblidat. Els trajes estan molt treballats. Allí darrere hi ha, imagina, un treball d'investigació, de disseny, de confecció brutal, no? Sí. La indumentària ha sigut un dels plats més forts dintre del treball que ha fet Salpassa i hem intentat al màxim depurar tots els detalls. És a dir, que duem les peces que duem perquè hi havia gent que les duia. Intentem imitar més o menys a unes classes socials i intentem imitar el traje de festa, també és cert. Però el que nosaltres fem, el que nosaltres plasmem, busca que siguin fonts originàries, és a dir, que molts, pràcticament el 99% de les peces que duen nosaltres són còpia idèntica de peces antigues, i després fem el mateix en els teixits, intentem buscar els teixits aquells que siguin més nobles, cosa que a vegades és complicat i cosa que a vegades és difícil per a un col·lectiu que en aquest aspecte en concret la indumentària ix dels diners de cadascú. I és un cost elevat. I és un cost elevat. Aleshores has d'estar molt compromès, tindre-ho molt clar que vols reproduir la forma de vestir com anaven antigament als nostres pobles. El que passa és que quan ja tens una trajectòria, quan ja tens una feina feta i veus el resultat, dona molt de gust i dona molt de plaer saber que ho has fet i ho has fet així, no? I després, al fil vull dir també que no qualsevol persona que se vulgui arrimar al col·lectiu, això no té per què ser una barrera, ni molt menys. Nosaltres des del col·lectiu, a qualsevol persona que li pugui interessar el folklore i tal, el que fem és ajudar-li dintre les nostres possibilitats. Molt bé. Ara estem ja quasi prop del que és probablement el dia més important del poble valencià i un dia en el que Salpassa és protagonista, en la dansa. Podries parlar-nos un poc de la dansa del Campello? Bé, en l'any 86 van començar nosaltres a ballar les danses com antigament se feien a quasi tots els pobles valencians. Un dels balls que se feia el dia de festa major era ballar les danses. Se feia normalment en un ritual que és similar o pràcticament igual a quasi tots els llocs i van decidir recuperar aquesta festivitat. No teníem informació de com se feien les danses al poble, sí que tenien constància de que fa molts anys se ballaven danses al Campello. I quan se van reviscolar, van voler tornar a agafar aquesta festivitat, van pensar que el dia 9 d'octubre, el dia dels valencians, el dia nostre, seria una forma molt bona de poder ballar aquestes danses. En un principi van començar ballant unes danses que eren més pròpies de la zona de la comarca de la Costera, en unes mudances més complicades, més complexes, més per a gent que porta més temps ballant, i a partir de l'any 92-93 va ser quan van fer el canvi, el gran canvi, va ser quan se va fer un estudi de totes les danses que hi havia als pobles de la nostra comarca i van plantejar unes possibles danses de la comarca. Danses per a fer-les el dia 9 d'octubre al Campello, i són les danses que actualment fem. Per a aquest treball ens va ajudar Josep Antoni Collado, que va ser un dels membres fundadors del grup, i José Mí Sánchez en la part de dolçaina, i van fer tant una unió entre el que eren les mudances de ball amb les mudances de tocates de dolçaina, les melodies pròpies de les danses de pobles com La Torre, com Mutxamel, com Busot, de tots els pobles de la nostra comarca. Sí. I aquestes són les danses que actualment fem al poble, portem fent-les des de ja t'he dit, des de l'any 93, i tenim el resultat que tenim, que són unes danses senzilles, planes, unes danses que se feien que qualsevol persona podia ballar, que no necessitava un ensenyament excessivament rigorós, com poden ser altres tipus de ball que puguem desenvolupar al grup, i que eren bàsicament participatives. És a dir, participatives, i a més el que volien exaltar era el fet d'estar junts i de ballar, perquè el ball
igual que la música, va més enllà de qualsevol barrera que puguem tindre, és a dir, elimina efectivament totes les barreres i uneix a les persones, sí. Es fa que estem junts i que estem compartint algo que ens agrada. I si jo per primera vegada volguera participar en la dansa del Campello, què hauria de fer? Nosaltres fa molts anys que estem fent uns cursos de danses, que no sé si hauràs vingut alguna vegada. Jo crec que no. Molt mal, molt mal. Sempre les ganes d'anar. Molt mal. Fem uns cursos des de fa molts anys. Normalment es fem el mes de setembre a la Casa de Cultura i gent del grup, de fa uns anys està fent una de les nostres components, Àngela Pérez, i ensenya la gent a ballar i aquesta gent després em ve i balla. Jo sempre dic que per a ballar les danses, sabent el pas pla i balsejar, qualsevol persona pot ballar les danses. Exacte. Després un altre any, doncs mira, jo ja me sé el pas pla, ja me sé balsejar, doncs ara vaig a incorporar algun pas de jota. Avançar una miqueta més. Vaig a incorporar algun pas de jota, tal. Després vaig a traure el pas de Mutxamel, que és una espècie de pas de fandango, que és dels més complicats i tal, però per a ballar-les, el bàsic el pot ballar qualsevol persona. Com a associació cultural també haveu viatjat a altres pobles. Com veus una miqueta la tasca de salpassar més enllà de les fronteres del nostre poble? A veure, en tota la modèstia que em toca, però sí que és cert que per ara, on anem, sol agradar bastant el que duem plasmat, ho solem plasmar a un escenari, és la norma, i sol agradar bastant. I ens donen sempre l'enhorabona per haver arribat al punt que hem arribat. I bé, això és un orgull i és una satisfacció, perquè te podràs imaginar que qualsevol darrere de qualsevol associació n'hi ha moltes hores de feina. Moltes hores de feina que ho fas per una finalitat, i és aquesta finalitat d'apostar per la teua cultura, d'apostar per les nostres balls, les nostres danses, i ahí estem, en això estem. Molt bé. I com veus el futur? M'agradaria dir-te que el veig genial, que el veig molt bé i tal, però no el veig fatal, fatal no el veig. El nostre col·lectiu està en un moment molt bo. Nosaltres estem molt orgullosos perquè hem aconseguit fer, crec que un treball digne, i hem intentat en els últims anys plasmar el nostre folklore de forma que arriba a la gent més jove, perquè sabem que la gent més jove és la que ha de continuar això si vol continuar-ho. Nosaltres estem deixant un camí obert i ja la gent decidirà si vol continuar aquest camí o no vol continuar-lo. Però a més d'això hem fet un punt per a nosaltres i per a mi particularment, però parlo per tot el grup, que ha sigut el poder juntar-nos en l'altre grup que havia sigut al poble, en el grup L'Estatxa, i estem junts com a grups, els dos grups adults que estem treballant conjuntament en aquests moments, i per a mi és una satisfacció enorme. Això és un punt molt, molt, molt positiu, i que realment el futur a curt plaç crec que ens pot obrir unes portes molt, molt interessants per a treballar. I fora d'això necessitem trencar moltes, moltes barreres socials que n'hi ha. El folklore en les dones és una qüestió de sexes. En les dones està pràcticament assegurat, en els homes està bastant mal. Té unes connotacions, no sé si són pejoratives o no sé molt bé com classificar-les, però és cert que a dia d'avui estem tenint bastants barreres a aquest nivell. Molt bé, Dani, doncs moltes gràcies per estar aquí. Vos esperem el dia 9, i el dia 9 que és una gran festivitat per a nosaltres, i vingueu a ballar, i tu si no t'has apuntat este any, l'any que ve segur. Moltes gràcies. Gràcies.